Un jove barber és ferit i internat en un hospital quan lluitava en una guerra pel seu país. A la sortida de l'hospital, molt temps després del final de la guerra i sense recordar el que havia succeït, es troba en un país totalment diferent del que ell havia conegut. Els jueus, la seva religió, són discriminats i viuen en un gueto per ordre del dictador Hinkel. En una cacera, Hinkel sofreix un accident i és confós amb el barber, empresonant-lo, i el barber és confós per Hinkel, al qual porten davant d'una multitud perquè els faci un discurs a favor del feixisme i la guerra, la qual cosa fa totalment a l'inrevés. Dona un dels discursos més famosos a favor de la democràcia i de la pau. Si Charlotte sóc del teu pare, sóc un més entre molts milions que se sent identificat i compenetrat amb el que en el film tot vol rebutjar del gran dictador. Que bonic que fou quan es distragué i amb la seva noia practicava de barber. Que bonic que fou quan substituint el tirar feixista va adreçar-nos un mitin. Màquines no som, que un escrit tenim, cal alliberar-nos d'aquest règim que ens oprim. Màquines no som, que un escrit tenim, cal alliberar-nos d'aquest règim que ens oprim. Si Charlotte sóc del teu pare, sóc un més entre molts milions que se sent identificat i compenetrat amb el que en el film tot vol rebutjar del gran dictador. Que bonic que fou quan es distragué i amb la seva noia practicava de barber. Que bonic que fou quan substituint el tirar feixista va adreçar-nos un mitin. Màquines no som, que un escrit tenim, cal alliberar-nos d'aquest règim que ens oprim. Màquines no som, que un escrit tenim, cal alliberar-nos d'aquest règim que ens oprim. Quan surt el sol, surt per tothom, siguis jueu, siguis ateu. Quan surt el sol, surt per tothom, ningú pot pas excloure-hi ningú. Màquines no som, que un escrit tenim, cal alliberar-nos d'aquest règim que ens oprim. Màquines no som, que un escrit tenim, cal alliberar-nos d'aquest règim que ens oprim. Quan surt el sol, surt per tothom, ningú pot pas excloure-hi ningú. Quan surt el sol, surt per tothom, siguis jueu o siguis ateu. Màquines no som, que un escrit tenim, cal alliberar-nos d'aquest règim que ens oprim. Màquines no som, que un escrit tenim, cal alliberar-nos d'aquest règim que ens oprim. The unity of us all. Even now, my voice is reaching millions throughout the world. Millions of despairing men, women, and little children. Victims of a system that makes men torture and imprison innocent people. To those who can hear me, I say, do not despair. The misery that is now upon us is but the 17th chapter of St. Luke. It is written, the kingdom of God is within man, not one man nor a group of men, but in all men, in you. You, the people, have the power to create machines, the power to create happiness. You, the people, have the power to make this life free and beautiful. Hannah. Can you hear me? Wherever you are,
Look up, Hannah. The clouds are lifting. The sun is breaking through. We are coming out of the darkness into the light. We are coming into a new world, a kindlier world, where men will rise above their hate, their greed, and brutality. Look up, Hannah. The soul of man has been given wings, and at last he is beginning to fly. He is flying into the rainbow, into the light of hope, into the future, the glorious future that belongs to you, to me, and to all of us. Look up, Hannah. Look up.